i se n'anem ara a Cofrentes a fer un viatge arrere per recordar un dels oficis més populars dels seus avantpassats. Lorena Cosó, des del riu Cabriol, de què parlem exactament? Sí, què tal? Salutacions. És un dia molt significatiu per a tots ells perquè rememora un dels seus arrels més importants, com és la maderada. Ens remuntem al segle XVIII i al segle XIX i per ací, per este riu Cabriol, era l'única via que tenien des de la Serrania de Concaf fins a arribar a la costa valenciana. Tota la fusta fins al Cira o Cullera eren uns 5 o 6 mesos de trajecte i pràcticament la totalitat del poble, juntament amb l'agricultura, es dedicava a estos treballs i avui tots pràcticament estan disfrutant d'esta baixada pel riu. En Romeria baixen pels carrers principals cap a l'epicentre de la festa. És el dia gran per als veïns de Cofrentes. I primer que res, toca agafar forces. Podemos estar hablando tranquilamente de 700 personas que hayan venido hoy a disfrutar con nosotros el recuerdo de ser maderero. Empezó por poco, pero esto cada vez va a más. Amb la panxa plena, alguns esperen a la voreta del riu. Agafen localitats perquè els participants són altres, els que trobem amb la indumentària de l'època. Con un pantalón negro, un fajín, una camisa y luego ya pues te puedes poner el tema de una bota con la bebida típica de aquí, que es durra capote, y un sombrero. El retor es beneís y troncs a l'aigua. Amb diversió recordem avui com era este ofici que als segles XVIII i XIX suposava el suport de la meitat de les famílies d'este poble. Para mí son las mejores fiestas de todo el año. Dicen que un hermano de mi abuela paterna era un muy buen maderero. Le llamaban el tío Tito Rí. Tener habilidad en el agua, saberse mover, saber manejar el gancho. Records que no s'obliden i tradicions que guanyen força any rere any.